Bona nit. El dipòsit de l'Hostalot de Muntanyola ja té en funcionament un nou sistema de pretractament i de doble filtració. Es tracta d'un sistema potabilitzador que permetrà millorar la qualitat de l'aigua del municipi i començar a captar-ne d'un pou que feia anys que estava en desús. Les millores, que han tingut un cost de 197.000 euros, es duen a terme en un context de sequera extrema i han de permetre al municipi ser més autosuficients. Permetran, entre d'altres, començar a captar l'aigua del subsòl i deixar de dependre íntegrament de la que es bombeja des del Ter. També analitzar de forma contínua la terbolesa de l'aigua. De seguida hi tornarem. Repassem abans altres titulars que ens deixa aquest divendres. L'empresa biguetana Lausa Electronics va recollir ahir a la tarda el 44è Premi Guillem Catà que atorguen els enginyers industrials de la Catalunya Central. S'ha premiat l'equip tècnic per la seva excel·lència en el disseny i la fabricació de sistemes electrònics pel sector industrial. El grup Bonpreu ha obert un establiment a la renovada plaça de Major de Tona. Tant l'Ajuntament com el grup estan convençuts que aquest nou supermercat permetrà recentralitzar el comerç del municipi. I Manel Seuba i Cristina Marramon han escrit un llibre que recull paraules de la parla col·loquial osonenca que estan en perill d'extinció. Una publicació que ha comptat amb la col·laboració de la Fundació Puig Porret i també del 9-9. L'aigua és un bé cada cop més preuat. Muntanyola ha inaugurat avui un nou sistema potabilitzador al dipòsit de l'Hostalot que, entre d'altres, permetrà la captació d'aigua d'un pou que feia anys que estava en desús. El dipòsit de l'Hostalot de Muntanyola ja té en funcionament un nou sistema de pretractament i doble filtració, és a dir, un sistema potabilitzador que permetrà millorar la qualitat de l'aigua del municipi i també començar a captar-ne d'un pou que feia anys que estava en desús. Les millores han tingut un cost de 197.000 euros, 113.000 dels quals han estat aportats per l'Agència Catalana de l'Aigua i han suposat el desplegament de diverses mesures. Per exemple, començar a captar l'aigua del subsòl i deixar de dependre íntegrament de la que es bombeja des del Ter. Analitzaran de forma contínua la terbolesa de l'aigua o també millores en la filtració i el bombament des del dipòsit de l'Hostalot fins al de Barreja. Unes actuacions que es duen a terme en un context de sequera extrema i que han de permetre al municipi ser més autosuficients. 100% de l'aigua de Muntanyola ve del riu Ter de Manlleu. Sí que amb la nova incorporació d'aquest pou farà doncs, que puguem tenir una part important, no suficient. Per això també doncs, ens acollirem a les noves subvencions doncs, que hi ha en vigor des de l'ACA per poder doncs, dotar doncs, el municipi doncs, de més aigua del subsòl. Podem matisar que sortim d'uns 500 metres de desnivell i el punt màxim són 1.000 metres. Això demostra una mica doncs, les estacions de bombeig que tenim, són importants, per això també estem treballant no només en recuperar pous perquè puguem tenir una aigua més de proximitat, sinó que a més dotar aquestes estacions de bombeig d'estacions fotovoltaiques que ajudin energèticament a que siguin més sostenibles. De fet, aquesta és només una de les actuacions que s'han dut a terme en els darrers anys per la millora de l'aigua. Vam començar a fer doncs, canvi de comptadors amb telelectura, això ens feia un control doncs, més eficient de les instal·lacions, fent doncs, que poguéssim detectar pèrdues més fàcilment. Hem tingut una millora molt important, crec recordar que ara parlàvem que estàvem al 85% doncs, d'eficiència de la xarxa, tenint en compte que tenim més de 40 quilòmetres de xarxa, això doncs, bueno, és satisfactori, sumat a que ja farà uns 3 anys també amb subvenció de l'ACA conjuntament amb l'Ajuntament vam executar una millora de tuberia en alta i ara properament el 2024 executem doncs, la segona fase d'aquesta continuïtat de tuberia. Que avui un municipi de 700 habitants tingui aquest servei adaptat al segle XXI és molt important perquè es demostra que quan ens ajuntem totes les administracions, en aquest cas tenim doncs, l'Ajuntament, Diputació també ha participat en alguns projectes, l'Agència Catalana de l'Aigua i la seva empresa gestora, podem tenir uns resultats molt, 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 molt bons i que no importa la mida del municipi, cal creure i apostar per un tema tan important com és l'aigua. La inauguració ha estat precedida d'una reunió de treball on s'ha posat damunt la taula que el consum mitjà de Muntanyola supera la restricció d'aigua i habitant permès actualment. Tenim una feina a fer, de conscienciació a la gent, a les empreses, en aquest cas de Muntanyola estaríem parlant més d'empreses rurals, granges rurals, i que ara properament amb la visita que hem tingut avui doncs,
iniciarem un seguit de reunions d'urgència per explicar als veïns que realment necessitem reduir el consum d'aigua. Ara és el moment de fer un esforç, intentar a casa nostra consumir uns 90 litres per habitant i dia, amb l'objectiu de reduir, de permetre que els embassaments baixin més a poc, que a més ens doni més temps a fer inversions, potabilitzar el riu Besòs, acabar les dessaladores, que ens permetin ser més resilients i també donar més mesos al clima perquè plogui. En conjunt, les tres actuacions suposen una inversió total de més de 533.000 euros, que també compten amb ajuts de la Diputació de Barcelona i de l'empresa Aigües Vic. I no deixem encara a Muntanyola, on aquesta tarda han donat per finalitzada la primera fase d'obres de la carretera de Tona. Es tracta d'una de les principals vies d'entrada al municipi i assumeix diàriament un volum de gairebé un miler de vehicles. Que s'arreglés aquest tram era una reivindicació històrica del municipi. El passat mes d'octubre, i amb el vistiplau de l'Ajuntament de Tona, fins ara propietari del vial, el consistori de Muntanyola va tancar amb la Diputació de Barcelona, que és qui n'ha assumit la titularitat, les obres de millora. Una intervenció pressupostada en 560.000 euros que, a banda de millorar la seguretat viària, ha de millorar el drenatge, els ferms, l'equipament de seguretat i també la senyalització. Aquesta setmana s'han produït talls totals de la carretera que han permès rebaixar els talussos per guanyar visibilitat i substituir tubs de drenatge que travessen la carretera. La segona fase, que arrencarà del 8 al 12 de gener, permetrà treballar amb el trànsit obert alternant els sentits de la marxa. Aquesta segona part de la intervenció permetrà també dotar les masies que connecten aquest vial de fibra òptica. Després de més de 10 anys de reivindicació i estant a darrere a través del Consell Comarcal i sobretot de la Diputació, qui executa les obres, doncs avui sí, fem un pas important, a part d'aquesta primera fase, no? Doncs el que ens ve aquests 3 mesos a continuació, no? per refermar, doncs, el que és l'asfalt, la senyalització, les cunetes, tot el tema de drenatge de la carretera, senyalització que és molt important, bueno, aquests temes, doncs, duts a terme. Ara, posteriorment, al gener, doncs, vindrà la part, doncs, d'acabar, doncs, de fer la part de cunetes transitables i el resfaltat de la mateixa. La Diputació està actuant, començant per Osona, en aquestes carreteres per tal de millorar aquesta seguretat viària, per tal de que els ajuntaments tinguin menys feina en l'hora de mantenir tots aquests vials i que estiguin en moltes millors condicions. No? Al final, totes més o menys compleixen les mateixes condicions, no? Que és la mida de la carretera, que tingui les mides que pertoca de les carreteres de la Diputació de Barcelona, que tinguin la seguretat viària, el ferm, o sigui, al final cada una té una actuació en concret, però és una normativa que s'aplica en totes les carreteres de Diputació i que el que es pretén és que totes aquestes que també es desenvolupen en el pla zonal tinguin les mateixes condicions que les ja actuals. No? Mercè Cabanes, d'Esquerra Republicana, és l'alcaldessa de Taradell, un càrrec que el passat mes de maig va revalidar amb majoria absoluta. A finals d'octubre, el consistori Capilota va aprovar per unanimitat les ordenances fiscals, un fet que els ha portat a pujar l'IBI un 15% i que els permetrà cobrir serveis del municipi que són deficitaris. Ho deia Cabanes aquest dijous en una entrevista a l'Angle Obert del Nou TV. També va parlar del comiat de Santi Estragués, líder de Junts a l'Ajuntament de Taradell fins fa només 15 dies, i va esvair dubtes sobre si plega, un tema sobre el qual s'ha especulat els últims mesos. Aquest any ens hem vist obligats perquè, a més, alguns dels informes, doncs, que teníem per part de la Diputació de Barcelona d'estudis, doncs, ens deien si no aconseguiu 200.000 euros més de l'impost de l'IBI, que és el més important, és l'entrada més important, més o menys per un valor d'un milió i mig sobre 8,5 milions que tenim de pressupost, no us en sortireu, és que no. I també necessitem finançament de fora, etc., però com a mínim així hem fet un pressupost equilibrat. El 9-9 ja va dir que estava plantejant deixar-ho i ho esperava perquè exactament el 24 de juliol la número 2 de Junts per Taradell, Compromís Municipal, va venir a dir-me, doncs, que seria la nova cap de l'oposició. Per tant, sí, esperava d'un dia a l'altre aquesta decisió. Tots els rumors solen tenir una base, el que passa que també hi ha una dita, que si vols mentir digues el que sents a dir. Sempre he dit, de totes maneres, sempre he dit que a mi els 6 anys del model mexicà, per exemple, del model francès, 5 anys així, penso que és bo, però
tirarem tant com puguem. Vull dir que no tinc pensat plegar, al contrari, cada dia amb més entusiasme i més força, perquè realment l'equip és molt potent i t'empeny. Francisco Javier Jiménez, candidat de Ciutadans a les passades eleccions municipals a l'alcaldia de Manlleu i coordinador també comarcal del partit, ha anunciat que plega. Amb aquesta piulada a X, abans Twitter, el líder de la formació taronja a Osona anunciava la seva voluntat de posar per ara punt final al seu pas per la política. A l'escrit, Jiménez assegurava que el seu compromís amb el 4,8% dels ciutadans de Manlleu que li van fer confiança a les urnes es manté en peu. Amb un gràcies Ciudadanos, però el candidat de Ciutadans no tanca la porta del tot, ja que diu el temps dirà si els camins entre ell i la política es tornen a creuar. Jiménez va ser el representant d'unes sigles que l'any 2019 van presentar-se a Vic, Manlleu i a Torelló, però només a Manlleu el passat mes de maig. Jiménez no va obtenir representació aquest any ni tampoc fa 4 anys. L'empresa bigatana Elauza Electronics va recollir ahir a la tarda el 44è Premi Guillem Catà que atorguen els enginyers industrials de la Catalunya Central. S'ha premiat concretament l'equip tècnic per la seva excel·lència en el disseny i la fabricació de sistemes electrònics pel sector industrial. Elauza Electronics, amb 290 treballadors, dedica el 60% de la seva activitat a l'automoció. Representants de l'empresa bigatana Laus Electrònics recollien ahir a la sala CERT de l'edifici del Sucre de Vic el 44è Premi Guillem Catà, que atorga la delegació de la Catalunya Central del Col·legi d'Enginyers Industrials de Catalunya. El jurat el formen representants dels enginyers de cada comarca i també de les cambres i l'Escola Politècnica de Manresa. En van valorar l'excel·lència en el disseny i la fabricació de sistemes electrònics pel sector industrial. Ens fa una especial il·lusió perquè primer que és un premi en el departament tècnic de l'empresa i nosaltres ens considerem que som una empresa tecnològica i això és important per a nosaltres, aquest reconeixement, i també perquè el prestigi del premi te'l marca una mica el jurat que el dona i els clients que l'han rebut prèviament. I creiem que són empreses de renom de la comarca. El Premi Guillem Catà d'Enginyeria no es dona a l'empresa, realment, es dona als serveis tècnics de l'empresa. És un matís, eh? No descobrim l'empresa, descobrim els seus serveis tècnics. Doncs la prova, els seus productes són molt eficients, coneixen el mercat industrial, per tant, s'ho mereixen. L'origen de Laus Electrònics era l'electrònica industrial. Ara, però, dedica el 60% de l'activitat a l'automoció, on treballen a l'avantguarda amb sistemes d'il·luminació de les primeres marques del mercat. L'automoció va ser una aposta arriscada perquè era un sector que no coneixíem i que ens hi vam posar, però Laus és una empresa que amb aquestes coses ha pres uns quants riscos a nivell tecnològic. Ens n'estem sortint prou bé, tenim uns projectes molt interessants i sobretot una aposta estratègica de futur que tenim és l'entrada en el vehicle elèctric, perquè les empreses que no estiguin al vehicle elèctric no seguiran en el sector. I en aquest camp de la il·luminació i els cotxes elèctrics diuen, des de l'empresa, que ja preparen nous projectes que tenen molt camí per recórrer. I actualment estem en projectes amb molt més valor afegit, el que se'n diuen ja Smart Light, que seria una miqueta llums intel·ligents, que tenen connectivitat amb el cotxe, es connecten, transmeten senyals, interactuen amb el conductor. A nivell de temes de projeccions a fora del cotxe, que és una cosa que avui els cotxes encara no porten, és dir que cada vegada el sector d'il·luminació està desenvolupant i creixent molt dintre els nous vehicles i amb productes de molt més valor afegit. El juny de l'any passat, el clúster de l'automoció de Catalunya ja va concedir a Laus Electrònics el guardó com la millor empresa del sector de l'any 2021. Actualment compta amb una plantilla de prop de 300 treballadors i preveu acabar l'any havent superat els 40 milions d'euros de facturació. El grup Bonpreu ha obert un establiment de 1.000 metres quadrats i 40 places d'aparcament a la renovada plaça Major de Tona. Precisament ahir van fer l'acte d'inauguració d'aquesta nova botiga que tant l'Ajuntament com el grup estan convençuts que permetrà recentralitzar el comerç del municipi. El grup Bonpreu i l'Ajuntament de Tona van inaugurar ahir el nou supermercat de la plaça Major. S'ha construït a l'edifici de l'antic cinema Orient i compta amb 1.000 metres quadrats de superfície. És tot d'una planta i per la part del darrere connecta amb l'aparcament de 40 places. Bonpreu hi ha fet una inversió de 6 milions i mig d'euros, entre els quals hi ha 450.000 euros inclosos al conveni signat amb l'Ajuntament per reurbanitzar la plaça i habilitar dos pisos per a usos socials. Una obra que, segons l'alcalde i el president del grup, permetrà recentralitzar el comerç del municipi.
Bueno, és ampliar l'oferta i per nosaltres que ara l'Ajuntament ens sembla que portarà més gent al centre, per tant, a part que millora l'oferta per les persones, doncs es recentralitzarà el comerç i pensem que pot servir com per animar el sector, vaja, el portar gent, doncs els diferents comerços també se'n poden beneficiar. Aquestes botigues de 1.000 metres de sala de ventes tenen una funció important de servei a la població, a gent que no es pot desplaçar o que no es vol desplaçar, i proximitat i dinamització de la resta del comerç del poble. La companyia de distribució zonenca fa 38 anys que es va establir a Tona, obrint el seu supermercat número 14 al carrer Barcelona, que va baixar la persiana dijous de la setmana passada. També, home, també em fa gràcia d'explicar que les tres persones que van obrir fa 38 anys el Bon Preu número 14, totes tres continuen a l'empresa, ara ens hem saludat, i vol dir que porten totes tres 38 anys. La 14 la vam obrir amb tres persones i aquí quasi una trentena, vol dir que els temps canvien i les coses canvien molt. El nou supermercat de Tona s'ha construït amb sistemes energètics que permeten estalviar un 20% en consum i un 20% en emissions de diòxid de carboni respecte al consum i les emissions habituals en locals comercials d'aquestes característiques. Actualment el grup Bon Preu compta amb 136 supermercats Bon Preu, 56 Esclat, 25 centres de recollida de la compra en línia, 60 benzineres, 14 minimercats i dona servei d'electricitat a 70.000 llars. El doctor Xavier Gómez Batista ha estat distingit amb el Premi Sisley Sanders 2024, un guardó que lliura l'Associació Europea de Cures Paliatives i que reconeix la contribució de Gómez Batista en aquest àmbit. Gómez Batista, que és director de la Càtedra de Cures Paliatives de la Universitat de Vic, Universitat Central de Catalunya, i catedràtic de la Facultat de Medicina de la mateixa universitat, presentarà la ponència In Changing the Psychosocial and Spiritual Dimensions of Palliative Care, al congrés que l'Associació Europea de Cures Paliatives celebrarà a Barcelona el proper mes de maig. Es tracta d'un premi que va instaurar-se l'any 2020 i que es concedeix cada dos anys a persones que han contribuït a les cures paliatives, sigui des de la investigació i la pràctica clínica, o bé en una organització o institució i que hagin marcat una diferència en la pràctica. Li dona nom Sisley Sanders, fundadora de les cures paliatives i promotora del St. Christopher's Hospital de Londres, el primer centre per malalts terminals i cures paliatives que l'any 1967 va obrir portes a la capital d'Anglaterra. Els biguetans Manel Seuba i Cristina Marramon han escrit un llibre que recull més de 800 paraules de la parla col·loquial de la comarca d'Osona que estan en perill d'extinció. Una publicació que ha comptat amb la col·laboració de la Fundació Puigporret i del 9-9 i que es pot comprar a les llibreries de Vic i també a través de la pàgina web del Bisetmanari. D'entrada, se n'ha fet una tirada de 400 exemplars. A quatre mans. Així és com el publicista biguetà Manel Seuba i la historiadora també de Vic, Cristina Masramon, han escrit el llibre Paraules. Es tracta d'un recull de més de 800 mots en perill d'extinció o cada cop menys utilitzats en la parla col·loquial de la comarca d'Osona. El punt de partida d'aquesta aventura la va marcar quan Seuba va ser conscient que la paraula sèfiro no havia transcendit a les noves generacions. Va sortir la idea del sèfiro, no? Que és aquesta mantellina que es posaven les senyores per anar a l'església, no? A l'eglésia, en aquest cas, no? Si recollim les paraules osonenques. Llavors va dir, ostres, estic veient això, no? Que hi ha moltes paraules això de la parla col·loquial que estan en perill d'extinció. Per elaborar aquest glossari, Seuba i Marramon han parlat amb persones d'edats i àmbits diversos de diferents punts de la comarca. I bueno, vam començar a fer la recerca parlant doncs, amb diferent gent, amb gent doncs, de diferents àmbits, mirant, buscant diferents professions, buscant bueno, diferents edats també, i que tothom ens anés aportant diferents paraules doncs, a la seva parla col·loquial. Un llibre que Marramon proposa com a un joc entre diverses generacions i que diu no vol ser un diccionari. Això sí, cada paraula s'acompanya d'una breu definició. I hi ha una petita definició molt col·loquial en què doncs, defineix això, la paraula que proposem i en què consisteix. Llavors també acaba aquesta definició col·loquial amb un exemple
I a més el llibre conté uns codis que pots mirar, si que som conscients de que està mal escrita perquè doncs és una paraula que hem potenciat la parla, la manera que ho pronunciem, o que hem detectat que potser sí que és exclusiva d'Osona, no? Com seria el típic xavuiro, la fressa o coses així. De les 850 paraules que recull el llibre, Marramon té clar quin és el seu top 3. L'escalfapanxes a mi em va sorprendre, perquè l'escalfapanxes és la llar de foc. I misses dites també està bé, quan arribes a misses dites, no? És allò, arribat tard i s'ha acabat, no? Arribar a misses dites, doncs ara tampoc ho diem, perquè potser és això, tampoc anem gaire a missa. T'ho diré de nord. No? Dir de nord, també t'ho dic així, sense pensar. Per exemple, aquestes recollides a la Babalà, però estarien bé. El llibre, que ha comptat amb la col·laboració de la Fundació Puigporret i del 9-9, es pot comprar a llibreries de Vic i també a la pàgina web del Bisetmanari. D'entrada, se n'ha fet una tirada de 400 exemplars. Amb la publicació d'aquest llibre ho deixem per avui. Tornarem dilluns a l'hora de sempre. Gràcies per la confiança i que passin un bon cap de setmana.